Avui fem un pas endavant. Durant aquests 3 anys, tots hem crescut i hem tingut la sort de poder-ho compartir amb vosaltres. Ara ens toca continuar mirant endavant amb energia, alegria i confiança. Moltes gràcies per confiar-nos un dels tresors més grans, els vostres fills i filles. Per tot això, us volem dir gràcies. Gràcies, nens i nenes. Ens heu deixat gaudir al vostre costat molts moments especials, plens de vida, il·lusions, alegria i afecte. Gràcies a vosaltres, pares i mares, per ser aquí avui, ara i sempre. Per confiar-nos als vostres petits i petites i fer-nos el gran regal de poder-los acompanyar dia a dia en una de les etapes més importants de la seva vida. Gràcies per creure i confiar en el nostre equip i el nostre projecte. Gràcies també als avis i àvies per oferir als vostres fills i filles, nets i netes, tot el vostre amor. Un amor que dia a dia llueix a les vostres mirades. Nosaltres, les mestres del pis de baix, us diem a reveure i us deixem en aquesta nova etapa on les mestres de primària us acudiran amb els braços oberts i us acompanyaran amb molt de feina. A treballar! No ho dubteu, vosaltres sempre tindreu un lloc en el nostre cor. Adéu.